És el món una gran fira, plena de llums i soroll, oberta fa un munt de segles, no se sap per qui ni com. És divertida a vegades, quan la coneixes a fons i aprens a moure't per ella, però sense creure-te la mort. Si te la creus, vas perdut. Si hi poses molta passió, pensant que és sòlida i justa i domina la raó. Tota fira és un negoci, jardí pur de la il·lusió, paradís de l'espectacle, de l'engany i el profitós. N'hem fet el món una immensa, on es ven i es compra tot. La mirada, el bes, la idea, les venes, el sí